ha estat una formació basada en valors. Els valors que identifiquen la professió de bomber i bombera. Respecte, compromís, treball en equip, integritat i voluntat de servei. Aquesta combinació de valors i aprenentatges us permetrà incorporar-vos al cos de bombers de la Generalitat amb la garantia de poder oferir un servei excel·lent a la ciutadania i enfortir també el nostre sistema de seguretat pública al país. Jo també vull expressar-vos un compromís del Departament d'Interior, el de millorar els mitjans i els recursos del cos, per tal de reconduir any rere any, amb tenacitat i amb constància, mancances que perduren. No tingueu cap dubte també que no deixarem de millorar dia a dia en cap de tots aquests àmbits. Però també és cert que esteu obrint camí, que s'estan trencant estereotips. Heu de ser un exemple, i ho sou pel conjunt de la societat. Darrere de cada promoció del futur estic convençut que s'hi aniran sumant cada vegada també més bomberes. Ens vam comprometre a feminitzar progressivament els cossos d'emergència i seguretat del país, i som en el bon camí. Aquesta feminització és importantíssima per millorar la vostra tasca. És importantíssima per assemblar-nos al màxim a la societat que hem de servir. Per tant, per ser un cos millor.